Els debuts són molt estimulants també pel cinema, no? Perquè de cop descobreixes algú nou, no? En aquest cas jo també tenia moltes ganes, per exemple, de donar una oportunitat a una cara nova, no? Ja que jo debutava, que debutés també una actriu, no? Que és molt difícil entrar en la indústria i de cop ser vista, no? Per la indústria. Llavors vaig dir, l'actriu que també sigui com jo. Els debuts són molt estimulants per això, perquè de cop dius, bueno, i aquesta noia que ha fet aquesta pel·lícula d'on ha sortit i què farà després, no? Hi ha aquest misteri que potser no tenen tant els directors més consagrats, no? Que ja han marcat com un estil o una tendència, no? Hi ha alguna de descobriment i de misteri del que passarà amb els debuts que és molt xulo. Però ara jo no sé si m'aventuraria que són les millors pel·lícules, perquè encara venen totes les de Cannes. Bueno. La bola negra, no? El ser querido, Viva, de Aina Clotet, vull dir, encara queda cine pel davant i serà un any molt complicat, o sigui, serà un any molt complicat per mi si vull guanyar alguna cosa, però sobretot serà un any molt estimulant pel cinema espanyol, sí, sí.